l'ànsia em posa calent. Expulsat per l'arc de l'estació de tren, soc l'últim passatger a l'andana dels teus ulls, l'últim ajust a banyar. Rosella, xafiga, qui collons ha apagat la llum? Car de Rodalia i AP7, 7 voltes per setmana m'enamore del teu peu esquerre i veig com ens cau el cel damunt, i amb el dit del mig l'aguanti el tiri cap amunt. Oh yeah, i a la punta de